L'any 1992, Càritas va constituir la Fundació Formació i Treball amb els objectius de formar i inserir laboralment persones en risc d'exclusió social. D'aquesta forma, aprofiten també per gestionar l'entrega de roba, mobles i altres equipaments de la llar a famílies vulnerables derivades de la mateixa Càritas i dels diferents serveis socials de Barcelona. Les persones que estan contractades per l'empresa d'inserció signen un contracte amb nosaltres, habitualment a jornada completa. És una persona que comença a treballar amb tots els seus drets i tots els seus deures també. Comparteix el seu dia a dia amb d'altres persones que estan en la seva mateixa situació i l'objectiu és treballar en benefici tant de la comunitat com d'aquestes persones que estan contractades, perquè també durant el seu període de contractació reben l'atenció d'un tècnic o d'una tècnica que els acompanya durant tot el seu contracte. Enguany es troben en plena celebració del 30 aniversari. 3 dècades després continuen creixent, han obert diferents centres i han ampliat el ventall d'ofertes de treball, com per exemple en espais de restauració o inclús obrint una botiga física on la gent pot comprar productes de segona mà o condicionats de nou. En Percy té 58 anys, fa més de 6 mesos que la Fundació li va oferir una oportunitat. Ell no trobava feina i gràcies a la Fundació ha pogut tornar a treballar. Por la edad que tengo, no me daban trabajo. Entonces, la asistenta de mi pueblo me contactó con alguien aquí y me llamaron. Pero ahora que estoy aquí, de verdad que me siento muy bien. La inserción conmigo ha sido a 100%, porque, ya te digo, por mi edad no encontraba trabajo. Y aquí pues me va bastante bien. Estoy incluso trabajando en un ambiente que me gusta. A més d'oferir feina, la mateixa Fundació també ofereix formacions als seus usuaris. Es fan processos de formació, es fan càpsules formatives perquè quan aquesta persona finalitzi el seu contracte pugui sortir a l'empresa ordinària i pugui tenir l'oportunitat de trobar una feina a l'empresa ordinària. Durant el 2022, la Fundació ha atès a més de 3.600 persones. També han contractat a 700 i han format a 800. Fins i tot ha complert el seu objectiu final més de 800 vegades, sent aquesta la xifra de persones del seu centre que una vegada han finalitzat l'etapa han trobat treball ordinari.